Mitjançant l'accident jo he perdut completament la mobilitat al braç, he perdut la força, he perdut la precisió, tinc una lesió al genoll i inclús una infecció a l'os que qualsevol dia es pot reproduir i acabar amb la cama tallada. Jo abans de l'accident conduïa per pura adrenalina, sentint aquesta emoció del risc que podia tindre en qualsevol moment. Buscava anar a trobar aquella velocitat punta en la curva, anar cada cop a millorar aquella traçada, cada cop com si es tractés d'un circuit. Jo anava amb el rellotge empenyent-me cada vegada i d'alguna manera això és el que em feia sentir viu. Em va sobtar moltíssim. Què porta una persona a continuar a sobre d'una moto després d'haver rebut el mall que ell ha tingut? Sí que té un braç, però el té inútil. Té una cama i la té inútil. I tot i això, per què continuar rodant? L'únic que puc entendre és que és passió. Passió per les motos. Sí que m'ha sabut transmetre el per què continuar davant de la moto, per què surts, per aquesta sensació de llibertat, de poder fer les coses que ell pensava que no les podria fer. El que recomanaria és això, que anés gaudint pas a pas i a poc, que disfrutés i parés als puestos, que aprengui a gaudir del viatge i no tant del destí. Fes de la teva ruta la ruta més segura.